Hola, bon dia, gent. Com esteu? Aquí des de Curiositats TV, qui us parla, com sempre, David Flor, amb una miqueta d'humor, una miqueta de xispa sobre la història de la nostra humanitat. Mireu, avui parlarem d'un espanyol, de Juan Genovés, Joan Genovés, vale? En el qual el 1973 va fer un experiment molt, molt curiós. Mireu, qui no se'n recorda o qui no ha vist tots els Gran Hermano de la història, no? El Gran Hermano 1, el 2, el 3, el 4, fins ara a Telecinco, o no, aquesta famosa cadena espanyola, no? Que agafa milers de persones a les seves audiències, i audiències milionàries, i molt de diners, i després surten molts de llibres i molts de presentadors de televisió, no? Mireu, Gran Hermano no és un invent de la televisió, com tots pensem, no és un invent sociològic de la televisió, sinó va ser aquest senyor, Juan Genovés, el 1973, després d'un segrest que va patir ell mateix durant moltes hores amb un avió, que se li va obrir la llumeta i va decidir fer un experiment sociològic. Sí, un experiment sociològic. Va agafar 14 voluntaris, eren 6 dones, 6 homes i 2 tripulants, perquè agafessin un creuer que anava des de Canària a Mèxic, vale? I es tractava que aquestes persones, en principi, estudiar el comportament humà i a veure quin tipus de conflictes socials podien arribar a haver-hi dintre d'aquest vaixell tants mesos tancats allà sense cap tipus de comunicació amb l'exterior, vale? O sigui, un Gran Hermano en vaixell, eh? Ni el bus ni el Gran Hermano de la casa aquella famosa, no, amb un vaixell des de Canàries fins a Mèxic, a l'any 1973, després d'un segrest amb un avió molt llarg, Juan Genovés va idear, se va obrir la llumeta, i va idear aquest petit Gran Hermano dintre un vaixell, vale, amb una ruta des de Canàries fins a Mèxic. Vale, què va passar? Clar, hi havia 6 homes, 6 dones i dos tripulants. Era fàcil adivinar què passaria, tothom ho sabem, no? Pues mireu, pues la curiositat va ser que en vez de l'experiment sociològic que ell buscava, que buscava el conflicte humà, les baralles, els insults i l'apartament social d'algun dels membres, quan va arribar a Mèxic, aquest vaixell va ser anomenat vaixell del sexe. Ja sabeu per què, no? Pues sí, senyors, aquest vaixell va ser anomenat com vaixell del sexe perquè va haver-hi una orgia tremenda entre tots els seus components dintre d'aquest vaixell a l'any 1973. El primer Gran Hermano de la història que el va crear, com us recordo, Joan Genovés. ¿Vale? I res més, aquesta curiositat del dia és molt curiosa, evidentment. Toca el tema de lo social, avui no toca del tema històric, encara que sí té part d'història. Però espero que us hagi agradat i que quan us diguin Gran Hermano, recordeu aquest home, eh? Juan Genovés, el 1973, sobre un vaixell, va fer el primer Gran Hermano de la història, convertint l'experiment sociològic que volia causar amb el barco del sexo. Recordeu-vos d'això. Canàries, Mèxic, 1973, el barco del sexo. Bueno, companys i companyes, fins demà. Espero que aquesta anècdota, aquesta curiositat de Curiositats TV presentada per mi, per David Flor, us hagi agradat. I us espero demà amb més detalls i més capítols. Fins demà. Bon dia!